Teniu prejudicis? Si passes per davant t'insultarem. Però sí. Ja, ara volem beef entre vosaltres, beef suau, el típic joc de No acabem bé, eh? què és més probable que. I heu de assenyalar a la vegada. Ah, bueno. Jo tinc una molt bona, No La primera, digue't, solta-la tu. Acabem la primera. Què és més probable que deixi la cuina bruta? A la casa que aneu. El Ferri. Ferri, jo. Perquè No, però és que no és més probable, ho faré. I sense cap 100%, ja està. Si ho fa. La cosa és que els estris de la cuina són meus, o sigui que jo li donaré permís a ell si els pot utilitzar Em o porto no. els meus. Com es posi molt Em porto tonto. els meus. No, perquè te mare Farà no una visita a Ikea i es comprarà tot i us haurà de guardar amb calaixos separats. rentaplats per mi. Tenim dos ja. Teniu rentaplats? Dos rentaplats. Dos. Dos rentaplats? Dos rentaplats, Però dos perquè són rentadores, cinc. una secadora. Però encara... Tenim- Ah, tindrem bueno. Encara que com sigueu saps, 5, a casa meva som 4 i tenim un rentaplats. Tindrem Ja. com 15 teles o així, jo què sé. Teles moltes. 4 lavabos que us... En plan, No, 4, un lavabos caga a la només vegada hi i ha l'altre dos. estic... Però està separat, bueno, són 3, estan separats. En un hi ha pica i lavabo, l'altre hi ha només dutxa. Teniu bidet? Us renteu el cul al bidet, vosaltres? Al cos sí, al cos sí. Com que el bidet... Té un bidet gegant i s'hi fica allà a rentar-se. Crec que no tot. utilitzem Com que el cos del bidet, tio. No, que és broma. No, el cos. No sé Ah, allà el bidet. Estaves del cos del Si, Ah, bidet. no ho sé. si dius cos no... Ningú sap Ja. qui és. s'entera. Bueno, És a dir, Joel. El Joey. farem un disclaimer a sota. Ja sabem que el Coa no hi és, però qui veu més de festa de 30 ho fam? Però no és el cos. Ah, pues no és el Con. No és el Con. Depèn, jo crec que Ella et estem- dirà que sí. El Co dirà que sí. Sí, a mi no m'he que sí, topat, però no m'he topat. A mi no m'he Jo topat. crec que és... Coa, Mira, Coa. t'explico una mica com va la cosa. El que veu menys és el Sánchez. Sí. Llavors, hi ha un percal entre que jo, Didi, amb Kit i Coa bevem molt. Però és que el Callao, un dels que veu més és ell. Perquè ell des del sopar ja estava ben Però no és que begui però molt, jo és no- que jo no- molt No, ràpid. brother, no. brother. El Joey molt ràpid. No ens arriba al ritme. Em impuja Aquest- molt ràpid. aquest- Quan Cada peses, nit t'estàs tio, birres tu a et mi fots casa. dos cubates i... Exacte, Bueno, no. exacte. Sí. Bueno, Que em pugi molt no vol dir que Clar, begui vull, molt. tu ets el millor, perquè amb 10 euros tens solucionat els Pues cubates. jo et diria, Tires una ampolla, que ben si t'haig de dir tranquil·let. no, Em gasto la molt persona poc. que veu més de tot 31 Bro, és el quan Didi. parla la gent, bro, deixa que parli. Tranqui, que no passa res, tio. Però, bro, de número de cubates potser és el Coa, eh? No. Perquè el cabrón aguanta, eh? No, jo diria que... Però potser no se'ls El Didi carrega es fa gens. 40 xupitos més que Potser És jo. que no se'ls carrega. això és veritat, El els Didi s'omple xupitos. la boca de ginebra i s'ho traga, coses així. Eh. Jo crec que és el Didi. Això ja no ho faig. I l'Edi què? Ja no ho tio? fa. L'Edi A què? l'Edi veu molt, però acaba delirant, el Didi no. Home, El Això Didi ja- bueno. no l'he vist tants cops. Com que acaba delirar. delirant? Què vol dir això? Fem pena, bro. No, Fruta. Acaba el puntillo. Però ara sent com personatge públic, en plan, no s'ha de controlar, no? Això és Sí. el que... Bueno, això, ja- mira, justament Aquesta és aquesta la és la, intenció. la conversa que vam tenir fa poc, de que ens hem de Ens relaxar hem de a calmar una vegades. mica. A vegades. Clar, perquè entenc que... Bueno, en públic, si estem amb gent... Estem amb No, clar, gent, vull dir, si esteu tal, a casa tal. Clar, vostra, no foteu el quedaràs que... tirat per Ens terra. la pela, doncs, ens la exacte. pela, sí, sí, sí. Mhm. Aquesta pot ser... Qui, Pot ser polèmica. qui vesteix millor? Però és que cadascú És que dirà ell. No sé. vestim molt diferent a sobre. Molt diferent. Jo Molt diferent. diré Van Damme. Sí? Més garrulito, més flow No, dominican. sóc el que m'atreveixo a portar més Sí, coses. sí. Cada un dirà alguna diferent, jo crec. Jo... Ell és més flow dominican don't play. No, però jo realment 31 T'has no vist vaig la fer jaca? malament. Vaig veure- ningú, en plan, cada No, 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 un ningú. rotllo diferent. Jo et L'únic vaig que veure a lo les millor Borges, jo sóc tio. el que m'atreveixo a portar més coses rares. Eren les Borges Blanques, Però no crec, vol amb un dir. flow, tio. No sé què és. Diferent a Borges tots. Blanques. No sé, era un xandall així ben parit, tio. Sí, això sí. Jo recordo un A mi em dia, va agradar si el molt. primer dia que us vaig veure, anaves amb amb una samarreta blanca bàsica, una rinyonera i uns pantalons qualsevol allà con los huevos gordos. I a sobre una bàsica que no, una bàsica talla S, tenim panxa, que no tothom pot fer No. això. I a mi m'agrada anar apretat. Sí, això és La veritat. gent vesteix ample Veritat, perquè li fa sempre vas vergonya. apretat, Llavors tio. deixo apretat i que... El Bandi és dels únics gordos... Bueno, en plan... No, Oye, sí, venga, ja mira, està. que- No passa res, collons, que el xaval està fondillo ara. Que li No, agrada no, anar que- apretat, No, no que, s'amaga si, de que res, si tio. té un accident d'avió, No, ell aguanta, aquests vosaltres no, eh? Això és cert. Això és veritat, és que A la una sortida de la nieve, tu aguantes, perquè tens No, perquè reserva. m'ho jala a mi perquè sóc el que està millor alimentat. Això és veritat. Això sí que donaria més. Eh? Però, Bé, bueno, faig Hem de tirar del Didi el cos, bloco. Estem jodits. A veure, quina és la mentida més gran que heu dit per lligar? Tipo, sóc astronauta. O... Hombre, l'altre dia les que vam dir que... Bueno, ja, hijas de puta. Bueno, ho dic. Què va passar? L'altre dia el Didi va portar una noia que ha conegut, molt bona noia, la veritat, si veus aquest programa. Pues vam decidir deixar el Didi, normalment vas a burxar el teu col·lega. Pues vam decidir deixar-lo superbé, però superbé a nivells que ens inventàvem coses i tot.
Però jo penso que molt bé els diners que va donar a una ONG. No sé. Va anar un altre dient gràcies per pagar-me el cafè, que jo no me'l podia pagar. Quan se'n va anar a l'Àfrica Sí. a fer un voluntariat. Anaven, bro, i li deien una puta història Però de llavors merda inventada, Ja deixant-me com si fos un superhéroe. Que És que ets el millor. Cada cop va anava funcionar. hi havia històries com el No dia va que un funcionar avió per no això. podia aterrar I tu vas anar i i el tu vas vas agafar aterrar. l'avió i el vas Jo aterrar. el vaig aterrar. La pava flipava. La pava flipa. Són uns personatges. No li va fer T'ho dic, puta quan, gràcia. quan intentes lligar amb algú o tal, no sé què, si els hi pilla un bon dia t'ajuden, si els hi pilla un mal dia et van a putejar, eh? Som una En plan, secta. va. Però Entrar i que ens caiguis... Bueno, que ens caiguis bé no, però poder entrar al grup de 31... O sigui, si tu vols fer-te amb algú, no decideixes tu, sinó que decideix No, el grup, evidentment, saps? evidentment. Som de la CUP i No és fem- bona Jo- idea, si tal. coneixes a una pava no és bona idea. Mira, us presento la meva nòvia, normalment ho dius content. En el grup ho Al dius cap cagat. de tot rotllo. Ja no és la teva Però nòvia. això també passa al meu grup d'amics. Sí, no, Vull dir, no, l'últim de pas, puta. Jo soc... No, sé, primer es presenta els pares i després ja... Els Què va, tio? Els pares No, no, pues els presenten mai la nosaltres no, nòvia, no. tio. Sí. Nosaltres no sí, podem presentes estar, moltes no als podem teus estar pares. amb una noia o qui sigui. Una dona. Una dona. Una si, muller. si ells no l'accepten, jo no puc estar No amb pot. elles. Clar, és que si passeu Som molt temps secs junts, junts, si passeu molt temps No, al junts, és final, si normal. l'accepta, l'hem d'acceptar. Això per és cull. mentida. Això és mentida, tio. Pues jo per mi no, tio. Ah, ja, però és que nosaltres sabíem. Ja, bueno, és que també hem tingut casos que... Depèn, ara tu em portes una... A veure, Em t'aconsellarem. portes una pava que és una mierdes i la verdad que jo l'acceptaria perquè és la teva parienta i no Però em t'ho toca una diríem, altra que tragar. igualment t'ho diríem, bro. I llavors, com vosaltres Sí, m'ho però- diríeu, Tu la deixaries. Als No, meus col·legues no és els veritat, agrada. és veritat. senteixo. m'agrada saber la vostra opinió i, per tant, ja m'influenciaria, bro. No, també nivell s'ha de la d'adaptar-se del plan... No, adaptar-se ni polla. A lo millor primer penso que és una mierda, la conec i és una persona superdolça. Si em dieu, si m'ho dieu és per alguna cosa, però també, saps? Jo penso així, bro. Ja, això és veritat. Sí, però la primera és també 31, jutja molt. Però és que També. totes les colles d'amics, tio. Teniu És molt prejudicis, complicat, ja individualment, teniu prejudicis? Entre nosaltres. No, entre la penya random del carrer. Veus una persona random al carrer, si tens prejudicis per aquella persona. molts. Però Si passes per davant t'insultarem. Però si... sí, no, tu vas pel carrer- insultant No no, és ho veritat. comentarem, però de plan, però és que sona Aviam. fatal. De plan, nosaltres tractem amb respecte i tu pot dir la gent tractem amb respecte a tothom a on anem. Però No, jo- entre nosaltres però jo entenc què és vols com, dir, jo entenc és què com vols tu, del plan, si ara jo passo, potser mires i dius, mira el gordo aquest de la gorra, saps? Però jo us vinc a parlar i em direu, tio, Exacte, no t'ho jo diria crec- a la cara, saps? Vull dir, clar, tio, quan És et estàs val. amb els amics allà fent birres del bar i passa Però algú... Hi ha gent Jo crec falsa. que ho fa Hi ha un tothom. comentari, hi ha és el que comentari. diu el cos, com tothom, tio. Exacte. Tothom té Sí, prejudicis, no me joda. I l'última d'aquest joc, qui és el que fa més tard, sempre? El Didi, però és una el esquema. Didi. Però és una I l'Edi també deixa el O jo o el Kid. Sí, sí. Però per Clar. què? Per què? I a l'Edi no, bro? Explica-li el que fas. I a l'Edi, bro, quan l'has Explica-li el d'esperar que 40 minuts a la porta, loco, què? Però si aquest ets tu... Però explica-li el que fas. Què faig a què? Però nosaltres ja el truquem, quan ell em ve a buscar a mi, que està a l'altra punta de Sabadell, ja el truquem, estem a la porta. Ell, imaginem què fa, a la que li diem, estem a la porta, ell s'aixeca del sofà, es posa a afaitar-se, es posa a fer-se la maleta. Mira que TikTok. m'estic posant les bambes. Mira TikTok. No, que no és S'ha de broma. dir que les bambes Sí. m'ocupen molt de temps. L'hem a mi. esperat Sí. 25 Però quantes minuts. setmanes No sé què fas amb les teves bambes, bro, però... Que no és se les m'estic sap cordar. posant- Les porta ben cordades, Les portes ben Però li cordades. fa ser mare, li fa ser mare. Sí, sí. Collons, saps?